El dimarts 18 de març es va celebrar el ple municipal de Manlleu. El ple va començar una altra vegada amb un minut de silenci per recordar les víctimes per la violència masclista que hi ha hagut el darrer mes. El primer punt que es va tractar en el ple va ser la liquidació de l'exercici 2013. La conclusió seria que s'ha reduït el deute, s'han pagat els interessos a les entitats bancàries, però això ha sigut a costa de les inversions en partides socials, fet que ha repercutit en la població, que és qui està patint els efectes de la crisi. En aquest ple també es van parlar de les modificacions tècniques de les treballadores de l'Ajuntament. Un cas concret és el del mediador cultural de l'Ajuntament, en el que el passat mes de desembre se li va reduir la seva jornada laboral a la meitat, en el mateix ple en què la regidora de Serveis Socials se li augmentava el seu sou. En el ple d'aquesta setmana, l'Ajuntament ha hagut de retornar la jornada laboral completa al mediador cultural de l'Ajuntament, que s'ha portat a través d'una via judicial. Des de la CUP volem remarcar la importància de la defensa dels drets socials, laborals, de forma col·lectiva. En aquest ple de dimarts també es van aprovar dues mocions. En la primera es va acordar cedir instal·lacions municipals a l'Assemblea Nacional de Catalunya per tal que puguin portar a terme la campanya Signa un vot. En la segona moció, aprovada per unanimitat, es va donar suport a la candidatura de Santa Maria de Ripoll per a ser Patrimoni Mundial de la UNESCO. Seguidament es va llegir el manifest del dia 8 de març, Dia de la Dona Treballadora. Creiem que en aquests moments en què s'estan retallant els drets de les dones és molt important seguir en la lluita feminista.